de Letosa de Alacán. Nacho al costat, ya per Angulo, penetra Angulo de dos, bàsquet y personal. Bon bàsquet. Ha llegit molt bé el joc. Ho ha aprofitat perfectament Lucio per el cistellar del passat. Ja li ha guanyat. Punt 2 en directe en el playoff de la Lliga CB. Baló furtat per Quincy, recuperat per Garbajosa, va cap a dins. I molt bé, Larry, llarguíssim per a Quincy. Bàsquet! Esmaixada de Quincy en una altra bona jugada defensiva de Letosa. Segons ja per a Letosa, apreta cabezas. Es troba el baló ja per a Larry de dos. Bàsquet! Bordant el joc en atac i en defensa Letosa. Desmort d'Escariolo, ahí es res, 12-4. És més ràpid que ell en l'exterior, el Garbajosa, que de Miguel. Nacho de 3, triple! Triple de Nacho Rodríguez. Entre ventatges, sempre hi ha un jugador de l'equip de Letosa que agarra el baló i torna a manar perquè tornes a començar a jugar. Tots estan molt centrats en el joc. Baló per Angulo, penetra... Línies aèries, Angulo ha despegat i ha fet una esmaixada espectacular. 3-4 Angulo, 2 Junyent, 8 Iñaki de Miguel, 5 Luis, 4 Larry Luis. Quincy 5, 5 i 4 Larry Luis, mentre que en únic cas... No, molt menys. O sigui, complicat i difícil fins la fi, ja veuran. De 3 Quincy... Este és important, este és molt important que estigui acertat, perquè així en casa se pot... El partit. Berni... A punt de furtar Larry, baló per a Oriol. Uri pica per a Larry. Bàsquet! Molt bon passe d'Oriol, eh? Molt bon passe d'Oriol. Assistència d'Oriol al contraatac, Larry. És una altra base en la pista, Larry. Te dic, bé, li dia un poquet que correra i dia, no, no, espera't, que això no és de correr. De 3! Triple de Quincy. Mentre l'Unicaja està en un 25 i un 58 en el tir de dos. No, i el treball de rebot, que és el que està mirant jo ara, també està francament sensacional. Sempre pot fer-ho. Tic B de 3! Triple! Era el que faltava. Era el que faltava, que volia comentar abans de començar el partit, que l'altre dia no estigui acertat i avui, si té la maneta tonta, ho pot tindre molt difícil l'Unicaja. 35-21, sí senyor, sí. Escolten bé. 35-21. Pot pareixer una cosa, això és més 14. Jo els ho dic que no és res, tot i que sembla una grandíssima diferència. De moment no és res més que anar manant en el marcador i complicar-li les coses molt a Unicaja. Unicaja pot tenir una bona ratxa i a la que t'esperes te'ls trobes ja ahí en l'alè al coll. Berni per a Quincy. Allà va Quincy cap a dins, de dos. El rebot és per a Oriol. Garbajosa li ha caigut amunt. I no res. Ara Larry, ahir sí que no la pares. Ahir sí que no, que no. Quin primer pas que té, és increïble. Són ells els que tenen pressa. El que tinga pressa que córrega. Oriol talla Digbé, arrere, deixa per a Larry. Chapó, barret per al bàsquet. Este Tosa de Alacant. I damunt cistella, i mira la cara dels jugadors de l'Unicaja. Totalment parats, Escariolo està... Están cort, com es diria, tan circuitat, no? Sí, antes, primero hablando de extranjeros y hablando de anotación, puedes hacer que quieres, hablando de aspecto táctico. Berni Hernández assenyala la jugada número 5. Va Oriol a bloquejar dalt, els dos pivots dalt, els dos alers oberts. Baló per a Iñaki de 3. Ja hi està la defensa 1-3-1, que estàvem comentant. Sí, sí, la que ja va fer durant una estona del tercer quart en el primer partit. Trencada per un home ràpid com Angulo Baix. Han sigut errades dels propis jugadors, però han sigut bons de part. En esta zona 1-3-1, Fran Vázquez es demasiado alto y necesita bajar rápido. Larry de 3. Triple de Larry. Es decir, Fran Vázquez es demasiado alto. El balón necesita bajar rapidísimo a Miguel. De Miguel estaba abajo.
para de dos Quincy a la maca lenta Quincy Lewis. 12 punts. Atac. Nacho Rodríguez. Va cap a dins Nacho. Bàsquet. Safata de Nacho. Ell té força, espera tot. Ara en 3-1, en l'anterior defensa s'havien col·locat una defensa d'acoplament i va alternant les defenses. Mira qui està. Balón interior per Iñaki. Eso es, estoy diciendo varias veces. Vamos. Palo de nou per a Nacho Rodríguez. Al costat per Angulo. Zapar Angulo, Larry. Sacar ahí a Fran Vázquez. El pot tornar boig, com així ho ha fet, extraordinari. Que chapó el moviment de peus de Larry, que ha deixat trencada la cintura de Fran Vázquez. Que era el seu treball defensiu. Esperni Hernández assenyala la jugada de punt ja per a Larry. Trau farà per a Dic, ve de 3. Tri, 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 triple. Vibra France. Extraordinari. Larry per a Berni. Bloqueig de Larry, finta de 3, Iñaki. Claro. Un Larry segon Lewis. Queda. Triple! Triple de Berni. Dificilíssim el triple de Berni. Quarts de la primera part. Iñaki de Miguel de 3. Axel Weigand. No l'ha pogut agafar, s'acaba el quart. 69-59. L'Endic B, sacar a Bremer. La demana baix ahí, Larry. Va cap a dins Larry. Bàsquet de Larry Lewis. Que bo que és. Quina sacada de... Berni, baló per a Oriol Junyent. Talla baix Larry, finta davant Garbajosa de 2. Meravellós. I falta. Dic bé al costat per a Berni. Tremen 9 segons. Volia picar i baix per a Oriol. Oriol Junyent, personal Garbajosa. Acompanyant molt bé Oriol la penetració de Berni Hernández. I ha estat dur i està fort de cara de cap a lado. I això, doncs, bueno, li ha tingut el premi de la... Quincy, rep de les mans de Larry, rada el baló per a Berni, cinta de 3, va cap a dins, pica baix per a Oriol, de 2... Jo que des del mig del lateral, però molt bé, vamos. Molt bona lectura de Berni. Bremer, bueno, és que Berni, que se li escapa totes les vegades. Hi ha una cosa que és important, que a cada canvi de... Nacho per Angulo, després pinta el passe, Nacho Rodríguez de nou Angulo, jugant a Ida Letosa, torna Nacho Rodríguez de 3... Mestre. Ja és el que és. Sí, sí. Un voler i no poder, evidentment. No, ja no. I ahí el pavelló ja posant-se en peu, aplaudint el seu equip. En peu Alacant, en peu el bàsquet valencià. De 2 Larry, bàsquet de Larry Lewis. Quin gran equip i quina gran temporada. Quincy per a que jugue... Cap al costat, allà va Morentí. Triple! Roberto Morentí. I que visca el bàsquet quan és tan bonic com està. Increïble. José, com està la vida? Els seus companys els lleven a Larry Lewis perquè estan agassatxant-lo, perquè estan reconeguent-lo com pràcticament l'artífex o un dels artífex importants d'esta victòria. Aquí de guerra.